El celler Espel sempre s'ha distingit per associar els vins, uns vins excel·lents, en formats a més especials. El vi neix directament de la terra i els vins Espel de l'Empordà neixen directament d'una masia, d'aquestes construccions de pedra seca, i a la Bada sempre ho han associat amb les arts plàstiques. El vi és un art, però diguem, les arts plàstiques evidentment és una altra expressió, sigui la pintura, sigui l'escultura. I avui em toca presentar una exposició de Xico Cabanyes, que en podríem dir gairebé multimèdia, perquè no solament són escultures, és també ceràmica, és també una instal·lació, és també unes construccions en polièster, i tot centrat en un tema insòlit, que és el tema del cony femení. I dic cony perquè, tot i que jo ho he rebatejat amb una paraula més culta d'origen llatí, que és cunnus, però aquesta paraula és molt noble, cony, i s'utilitzava a l'edat mitjana de forma habitual. En Xico glosa aquest tema, naturalment, no des d'un punt de vista, podríem dir, eròtic, ni molt menys pornogràfic, sinó des d'un punt de vista exclusivament plàstic. I hem de dir que en tota la història de l'art, que sàpiga, és la primera vegada que es tracta aquest tema. En tota la història de l'art sí que s'ha tractat pas del cos femení, concretament els pits, però no s'havia tractat mai el tema del sexe femení, de la vagina, del cunnus, etc. A la vegada l'exposició es complementa amb unes fotografies d'un fotògraf nòrdic afincat al Pla de l'Estany, Billy Egger, que ha gosat el tema de les orquídies i associa justament les orquídies al sexe femení, cosa que no deixa de ser una paradoxa, perquè orquídia és una paraula que ve del grec, que justament vol dir testicle. Seria exactament el contrari, no? Però bé, en aquest cas l'associació s'ha fet amb el sexe femení, per tant és una, quasi podem dir que és yin i yang, masculí i femení. Això són una selecció de moltes ceràmiques que he fet durant aquests últims 2 anys, que fan de suport a la peça que és el motiu de l'exposició, el cunnus. Comparar el sexe de la dona amb flors i per acabar-ho de rodonir, doncs tenim els cunnus reals, trets de senyores que voluntàriament han passat pel taller, sempre potenciant l'imatge de la dona, que no solament són cuixes, pits i cul, doncs que també aquesta part secreta que ensenya qui vol, doncs és bonica, és poètica. I aquí hi ha el resultat més important del treball, emmotlats de senyores en viu, o sigui, totes aquestes peces s'ha tret motllo, amb guix, ha quedat un negatiu i s'ha tornat a positivar amb polièster. La manera d'ensenyar-los era aquesta idea de la platja. Són escultures o són formes que fins ara havien estat a la foscor, poques vegades això ha estat a la llum. Jo espero que totes les senyores que visitin l'exposició pensin que això és un homenatge des del primer moment amb elles. Llavors aquí tenim 2 boles i aquesta voldria simplificar també la síntesi de l'exposició. Hi ha uns conys retallats i a dintre hi ha les orquídies, el motiu que ens uneix a l'exposició amb les fotos d'en Billy i unes orquídies de veritat. Aquí aquesta imatge tan bonica de les escultures retallades sobre el paisatge de l'Empordà. Jo penso que està molt bé, que és un escenari molt bonic. Què tal? Que la ganlàs, És molt bé, He sempre puntual, què? T'ha agradat? Has vist la platja? I totes muntades. Has vist les orquídies? I tot això. Acabades no les havia vist, i fan goig, Mira, explicaven al Païsa que allà hi ha una selecció de peces que potser són més escultura, i llavors aquí he començat amb peces tan conegudes com ceràmica neolítica, de l'època de les Venus. Això què en diríem? Tramostera? Sí, és una tramostera. Una tramostera. Doncs la tramostera l'he aprofitada també per fer-hi un cunnus. Llavors, els barrals, morrals, tot això. Gerres entre les olives. Les gerres de les olives, les flors. Aquesta també, doncs. O sigui, una cosa que
Això sí que és una broma, perquè no crec que ningú hagi estalviat mai res aquí. Sí. I bueno, doncs això... Mira, això era l'escalfador de llits. Bueno, això és la caixa d'estalvis, es diu. Però aquesta forma es feia quart i era un escalfador de llits. Caixa d'estalvis ens hi hem posat, vàrem portar un càntir, ens el vàrem carregar pel camí. La gerra també. La gerra també, i sempre, doncs, si ja amb elles les ceràmiques són molt i molt femenines, quasi prenyades, doncs fer servir la seva pròpia pell per fer-hi un sexe, doncs jo penso que escultòricament dona resultat. Ah, veus, aquesta diu, l'estalvi bo es fa amb condó. Si vols estalviar, el membre aquí no has de posar. Tenim una gerra d'olives, o del que sigui, diu, vius a la foscor i portes homes a la presó. Molt al·lusiu. I finalment també tenim aquest, i aquestes peces molt sensuals, d'altra banda, i magnífiques. Moltes gràcies per la seva assistència i benvinguts, i donarem inici a aquesta presentació de l'exposició d'en Xico Cabanyes amb un text, amb unes paraules de Jaume Fàbrega. S'equivocaria la gent que hi veiés en aquestes escultures, en aquesta ceràmica, en aquestes instal·lacions i fins i tot a les fotos que documenten una qüestió pornogràfica. Això no és pornografia, no és obscenitat, jo diria que ni tan sols erotisme. És simplement utilització d'un tema pels valors que té referents a la idea de la fertilitat. Aquesta exposició fa anys que la volia fer. És un treball que s'ha fet en el seu moment. Vaig trobar el fotògraf, en Billy, que es va venir a fer fotos, buscar la mateixa intencionalitat. Vaig trobar unes noies que es van venir a fer el motllo del Curnus, que he fet el que a mi m'ha semblat que havia de fer, i m'ha semblat que feia un bé a les meves amigues i les dones, perquè jo poder fer un vull dir que això és molt bonic, que això és molt misteriós, i això també és un paisatge, i això també és el que tu vulguis. És la Sophie Márquez, joveníssima, però que té el cap seculista. Ho serà, perquè ja ho veuran ara seguidament. Ha preparat, com li deia,